Benvinguts a Estimem els arbres. Avui parlarem de l'alzina. Origen i ubicació. L'origen correspon a la regió mediterrània i l'ubicació actual és del sud d'Europa, és a dir, la península Ibèrica, la França mediterrània, Itàlia, nord d'Àfrica i part del Pròxim Orient. És molt comú a Catalunya, especialment en zones interiors i prelitorals. Forma alzinars i deveses. Les alzines acostumen a fer boscos densos. Viu des del nivell del mar fins a 1.400 metres i en zones humides. Nosaltres, a 264 metres sobre el nivell del mar, en tenim una bona mostra. Els alzinars des dels boscos de mar hivern fins a Roca Centella, a 980 metres d'altitud, on podem trobar-ne de sureres, envoltades de lianes de ridolta. Certament és tot un espectacle curiós. De fet, en el nostre poble estem ben assortits, doncs si alguna cosa podem presumir és la quantitat de boscos que ens envolten. Característiques. L'alzina és un tipus d'arbre que no perd les fulles, amb una alçada que pot arribar als 20-25 metres. Les fulles són dures, coriàcies, és a dir, que tenen com una consistència del cuir, d'un color verd fosc, sovint amb vores lleugerament espinoses, sobretot en exemplars joves. Les arrels són molt profundes i de gran resistència a la sequera. Pot viure centenars d'anys i aguanta bé la calor, la falta d'aigua i els sòls pobres. Té la facultat de rebrotar amb molta facilitat quan es talla per desemboscar en cas d'incendi o fa fins i tot abans que plogui gràcies a l'estructura de les seves arrels. De jove acostuma a formar mates arbustives que podrien confondre's amb el garric. L'escorça és llisa de color verd grisenc i s'enfosqueix a mesura que creix. El seu fruit són els glans. Són de color marró fosc quan maduren, naturalment abans són verds, amb una cúpula característica que la recobreix un terç. Maduren a l'octubre-novembre i la seva caiguda de l'arbre es retarda fins al gener. Per cert, els porcs en fan el seu àpat preferit. En èpoques de fam es consumien torrats, encara que no era recomanable el seu consum. Ara parlem de la fusta. La seva fusta tradicionalment es fa servir com a combustible. Té les propietats de gran duració i dona moltes calories. Fa molta brasa i poca flama. Costa una mica d'encendre i té la combustió lenta. Per tant, va molt bé per tenir el foc tot el dia encès i és ideal per les llars de foc. La llenya d'alzina és ideal per coure la carn, ja que la brasa és molt consistent i duradora. És molt dura i en fusteria s'han fet servir per fer moltes eines, ribots, garlopes, rosets, etc. Els carreters per fer les rodes i frens del carro, els carnissers i tocinaires pel sucó del tallant, els teixidors per als batents dels telers i les llançadores, els paletres, mànecs de pic, macetes i pales. En quant a l'alzina surera, originària del Mediterrani occidental, s'identifica per la seva escorça grisenca, gruixuda i rugosa, de la qual s'extreu el suro. Per cert, tot seguit de la seva extracció comença a créixer la nova, per tornar a començar el cicle. El suro té diferents utilitats. Potser la més popular és la de la indústria vinícola, és a dir, els taps. A la construcció com a aïllant per sostres i parets, i amb el suro triturat i granulat panels de decoració i també boies de pesca. Bé,
El proper arbre no us el perdeu, Parlarem del pollancre. Sobretot, cuidem els arbres de la mateixa manera que ells ens cuiden a nosaltres, Salut! Si t'agrada aquest canal, subscriu-te, activa la campaneta, comparteix-lo i si et ve de gust, fes algun comentari. Moltes mercès, A reveure!